Hola a tothom, anem a veure com podem crear consultes amb el LibreOffice base. A veure, aquí tenim una base de dades molt senzilleta que només té una taula de socis, d'acord? La podem obrir. Hi ha tot un seguit de dades d'uns socis, d'acord? Tanquem. Molt bé, me'n vaig a consultes i vaig a fer una consulta amb l'auxiliar. Per exemple, vaig fer una consulta on em surtin totes les dades, tots els camps d'aquesta taula. Aquí només hi ha una taula, només podria triar una taula. Si tingués més taules o més consultes, podria fer una consulta d'una altra taula o d'una altra consulta pròpiament. Molt bé, anem a seleccionar els camps que vull que surtin en aquesta consulta. Puc anar un a un, dient aquest, o senzillament puc dir que els vull tots. En aquest cas vaig agafar-los tots. Aquí em diu, doncs mira, de la taula Socis 2025 agafa el camp ID, de la taula Socis 2025 agafa el camp nom. D'acord? Doncs endavant. Si ens hem equivocat i hi ha un que no volem que surti, com per exemple aquest, doncs el podria tirar enrere i aquest ja no sortiria. D'acord? Vinga. Anem a incloure'ls tots. Endavant. Després em demana, em deixa 4 paràmetres d'ordenació, si m'interessés. Doncs, per exemple, jo puc dir que ens surti ordenat per el sexe. D'acord? I a més, aquest és el primer nivell, i a més, dintre del sexe, vull que ens surti ordenat per edat. I edat ho vull a l'inrevés, en ordre descendent. El més gran, primer. Fixeu bé. Molt bé. Endavant. Ara, quines condicions? I aquí em diu coincidint amb totes les següents o coincidint amb qualsevols. Això seria una I o una O. Ja veurem que en el mode disseny permet més opcions. Per exemple, jo el que voldré serà que ens surtin doncs, tots aquells que facin l'activitat de Tai Chi i que, a més d'edat, siguin doncs, més grans de 50 anys. A veure quants n'hi ha. D'acord? Ja està. Aquestes són les dues condicions que poso. D'acord? Doncs endavant. La consulta detallada amb tots els resultats o només abreujada. No la vull detallada amb tots els resultats. Endavant. Aquí em diu, mira, el camp ID que està a socis, li direm ID. El camp nom que està a la taula socis, li direm nom. Ja està bé, són els àlies. Està bé. Endavant. I això és per mostrar la consulta. Doncs finalitzo. Que m'ensenyi. D'acord? Doncs, què m'ha sortit? Fixeu-vos, totes les persones que fan Tai Chi, a més, estan ordenades per sexe, primer van les Ds, les dones, i després van els homes, i l'altra condició que he posat era que l'ordre fos descendent, és a dir, que les dones primer sortís la més gran i després la més jove. En aquest cas, com que era més de 65, doncs m'han sortit aquests. D'acord? Això seria una consulta realitzada amb l'auxiliar. Tanquem i la tenim aquí. Consultes. Aquí li podem canviar el nom i posar-li un nom que ens ajudi a recordar-ho. Podríem posar Tai Chi, jo què sé, 60. Si me'n recordo, no, 50 era, perdó. Si me'n recordo que he posat els més grans de 50 que feien Tai Chi. D'acord? Doncs ja ho tenim.